Sabíeu que el passat 2020 a Sant Feliu es va recollir el 14% més d'envasos que l'any anterior? La pandèmia de la Covid-19 ha fet que utilitzem més envasos i embalatges, molts d'ells de plàstic i la majoria d'un sol ús. Cada habitant de Sant Feliu genera al voltant d'un quilo de residus cada dia. Més de la meitat de les nostres deixalles són embolcalls i envasos. És difícil anar a comprar i no sortir carregats de plàstic, que ràpidament acabaran a les escombraries. Si no els reciclem, aquests plàstics acabaran a l'abocador o a la incineradora, que és on van a parar tot allò que llancem al contenidor gris. Si els llancem al contenidor groc, es reciclaran, transformant-se en plàstics de segona categoria, però no es podran utilitzar per envasar aliments, per exemple. Reciclar és, doncs, només una petita part de la solució, però, tal com diu la dita, el millor residu és el que no es produeix. Què fem nosaltres? Vols saber què fan les escoles més sostenibles de Sant Feliu per reduir la quantitat d'envasos que reben a casa nostra? Hem escrit una carta de denúncia a les empreses demanant que redueixin residus i facin servir envasos més sostenibles. També hem fet un mural amb fotos de les famílies de l'escola que ens mostren els seus bons hàbits per reduir residus. Ens hem transformat en TikTokers per conscienciar sobre la importància d'evitar els plàstics d'un sol ús. Segueix-nos a Instagram. Hem fet bosses per anar a comprar reutilitzant samarretes velles que teníem per casa. Has vist que xules ens han quedat? Hem fet jocs perquè els més petits juguin a casa. Un tríptic amb idees per a reduir els plàstics de les escombraries. Hem fet cartells per enganxar per Sant Feliu i un vídeo que penjarem a les xarxes socials. I tu, què pots fer? Vols ajudar-nos a evitar que envasos innecessaris arribin a les nostres llars? Sempre que puguis, compra a granel. Porta els teus recipients o carmanyoles a la botiga i tindràs un descompte. Si veus productes sobreenvasats, queixa't. Parla amb la teva botiga, escriu correus a les marques que sobreenvasen, fes-ne ressò a les xarxes socials. Si compres envasat, tria envasos grans abans que petits. Si són de vidre o cartró, es reciclaran molt millor. Porta sempre a sobre la teva bossa reutilitzable. Al repte! Explica'ns com t'ho fas tu per a reduir residus quan compres. Ets dels que no vas enlloc sense la teva bossa de roba o ets més de portar el teu carretó? Aprofites les bosses posant-hi diverses fruites o verdures amb les seves corresponents etiquetes? Sigui el que sigui, fes-te una foto o un vídeo amb la teva estratègia i etiqueta-la amb la paraula prou plàstic. Repta algú a fer el mateix. Ens en faríeu un dret i com els plàstics!